És un plaer estar així en tan bona companyia per a presentar-vos l'exposició que Escola Valenciana ha fet sobre Empar Navarro Giner. És fruit del treball conjunt de diverses persones. Jo volia agrair a César Amiguet, que és el que ha fet tota la maquetació, a Toni Vizcarro, que és qui ha fet la correcció lingüística, i d'una manera molt especial a la família Tous Ballarri, que han col·laborat en aquestes magnífiques fotos en les quals puguem veure no sols a Empar Navarro, sinó a tota aquesta constel·lació, a tots aquests col·lectius que la van acompanyar en aquesta meravellosa aventura que va ser posar en marxa l'Escola en Valencià. Per una banda, nosaltres volem fer un homenatge, retre un homenatge a Empar Navarro com a dona, com a mestra, com a treballadora de l'ensenyament, com a valencianista, com una dona que es va, d'una manera molt important, implicar en canviar l'escola i canviar la societat. Però també volem retre un homenatge a totes aquelles persones que la van acompanyar i que al llarg de la nostra història, curta però intensa, han arribat a una escola valenciana com la que avui tenim i per la que continuem lluitant. Per tant, vos convide a fer una passejada de la mà d'Empar Navarro sobre una època que va ser apassionant i apassionada, que va tindre un final molt dissortadament molt difícil, però que nosaltres intentem avui, ara i així, recuperar i fer possible aquesta escola democràtica valenciana per la que Empar i els seus companys i companyes de viatge van lluitar. Empar Navarro va néixer en una data significativa, 1900. Va néixer a València, a la plaça del Mocaoret, però prompte va tindre una infància que va compartir en una població que per ella era molt volguda, que era Murla. Entre València capital i Murla va passar la seva infància. I molt propet d'on va néixer, ella va assistir i va estudiar magisteri en l'Escola Normal Femenina de València, que estava ubicada en el que avui en dia és l'Ajuntament de València. Allí va gaudir d'una de les èpoques de millor magisteri de la nostra història, que és quan va tindre com a professores a Maria Carbonell i Angelina Carnicer. Allí ella va aprendre com és una escola activa, com es fan excursions, passejades, com s'ensenya d'una manera atractiva. Ella també es va implicar d'una manera social en el que serien les colònies infantils i com a estudiant va participar en aquelles que conduïen a xiquets i a xiquetes a prendre uns dies de sol, d'aigua, de relax, en unes vacances que en aquell moment eren impossibles per als xiquets i les xiquetes. Una vegada que va acabar la carrera en unes magnífiques notes, per cert, va començar a treballar en les escoles de Salines, l'escola de Parcent i més tard en Alfafar. Eren totes escoles públiques, escoles de xiquetes, perquè en aquella època estaven segregades els xiquets i les xiquetes, i ella sempre va fer gala de treballar d'una forma activa. Tenim fotos en les que veiem com està fent passejades, com està dins de l'escola treballant d'una manera activa en les seues xiquetes. Una vegada que es va casar amb Maxi Tous, un gran escritor i poeta valencià, va demanar una excedència i se'n va anar a treballar a una escola privada que és un símbol també de la renovació pedagògica al nostre país, que és l'escola Cosío, que depenia de la Institució Libre d'Ensenyança. Allí es va trobar en la seva antiga professora de la Normal, Angelina Carnicer, i va estar uns anys protagonitzant una experiència que dissortadament en l'any 39 va acabar. De l'escola Cosío va tornar a l'escola d'Alfafar i per últim a una experiència dissortadament frustrada de renovació pedagògica que intentava que aquells centres que depenien d'ordes religioses passaren a estar regits per mestres, els mestres i les mestres més renovadores de tot el país. És a dir, el projecte de convertir la beneficència, la misericòrdia i altres centres que fins a aquest moment havien donat una pedagogia absolutament tradicional a uns xiquets i xiquetes que eren orfes, que no tenien pares, que estaven absolutament desprotegits, donar-les una formació absolutament renovadora. Dissortadament, en l'any 36, al escalfar la guerra, van vindre molts xiquets i xiquetes evacuats i aquest projecte es va trencar. Empar Navarro, com que era una mestra apassionada i que volia una escola vital emocionant i emocionada, ella, evidentment, sabia que els xiquets i les xiquetes aprenen millor si és en la seva pròpia llengua. Per tant, en l'assemblea de la nostra parla, en l'any 1922, recordeu que ella tenia 22 anys, es va dirigir a un públic molt nombrós
composat pels principals homes de l'època per a demanar algo que avui en dia encara és de màxima actualitat i podríem dir que encara està pendent. Primer, que els xiquets i les xiquetes tenen dret a estar escolaritzats en la seva llengua i, per tant, tots els mestres i les mestres que ixen de l'escola de magisteri han de dominar exactament igual el valencià i el castellà, perquè no saben a quina escola els tocarà i, per tant, han de dominar-lo per a fer l'ensenyament en la llengua que corresponga. Estem parlant de l'any 1922. Penseu que en l'Escola de Magisteri de València, fins a l'any 1978, no es va introduir el valencià i va ser de manera optativa. Tota una avançada, una pionera a l'època. Però jo d'Empar Navarro, en el tema del valencià i en els altres temes, remarcaria el seu treball col·lectiu. Ella sempre va fer pinya en altres mestres. Per tant, una vegada que va reivindicar el valencià a l'escola, es va unir a altres mestres com Carles Salvador, com Enric Soler i Godes, com Carme Domènech, van fundar l'Associació Protectora de l'Ensenyança Valenciana, van fundar l'Associació de Mestres Valencians, perquè encara que ella estava afiliada a la FT-UGT, que era un sindicat d'àmbit estatal, els mestres i les mestres valencianes consideraven que n'hi havia alguns problemes que eren específics del País Valencià i, per tant, calia muntar, organitzar una associació per a defensar les reivindicacions pròpies dels valencians i de les mestres valencianes. I ella va ser la primera presidenta. Per tant, a mi m'agrada remarcar com Empar sempre ha estat en projectes col·lectius, sempre fent pinya en altres persones. Aquestes associacions van muntar setmanes culturals, van fer conferències, van fer seminaris i tenien, diríem, tot a punt per a introduir el valencià a l'escola. Dissortadament va començar la Guerra Civil i, per tant, tot aquest projecte va quedar relegat a un segon pla perquè, diríem, les reivindicacions polítiques es posaven en primer pla. Políticament, Empar Navarro també va ser molt significada. Va ser membre del Partit Valencianista d'Esquerres i, una vegada que va començar la guerra, es va afiliar al Partit Comunista. És a dir, és una dona que considerava que calia renovar l'escola, però també calia renovar la societat. A més d'esta militància política, ella va tindre una militància feminista. És una dona que des de molt jove va donar conferències reivindicant la igualtat entre homes i dones i una vegada ja en els anys 30 es va afiliar a l'Associació de Dones Antifeixistes, que era una agrupació en la qual les dones lluitaven contra el feixisme. Ja en l'any 34, quan va ser tota la Revolució d'Astúries, van donar suport als xiquets i a les xiquetes que en Astúries tenien problemes perquè s'havien quedat els pares en la presó. Va ser la primera vegada que van acollir a xiquets i xiquetes evacuats i després, en guerra, van ajudar també en colònies d'evacuats a aquestes xiquets i xiquetes que en aquest cas venien de Madrid. Com a representant de les dones antifeixistes, acudís a París a un congrés que es fa internacional representant a les dones valencianes. Per tant, té una gran presència en manifestacions, en mítings, en conferències i fins i tot escrivint. Ella forma part de la redacció de Passionària, que és la revista de les dones antifeixistes de València, que està dirigida per Manolita Ballester i que en el seu consell de redacció figura també una altra mestra destacada, com seria Enriqueta Gut, coneguda com la Palometa del Front Popular. Escriu també en diaris i treballa com a mecanògrafa en el CIM. Este treball de mecanògrafa que ella va fer perquè necessitava viure, ella tenia un fill i encara que estava divorciada de Maxi Tous, Maxi també estava treballant, diríem, en el front de guerra. Per tant, ella necessitava una subsistència. Este treball en el CIM li va costar després, a l'acabar la guerra, en el Consell de Guerra que l'acusaren de ser membre del CIM i, per tant, la condenaren a mort. Per tant, a l'acabar la guerra, Empar Navarro, igual que milers i milers de dones i homes republicans, va ser sotmesa a un Consell de Guerra. Aquest Consell de Guerra, com pugueu figurar, era una farsa en la qual ja estava condenat tot el món. És curiós perquè a ella li fan el Consell de Guerra, en el mateix expedient està Lluïsa Agut Armer, que era germana d'Enriqueta Agut, i Enriqueta Armer, que era la mare d'Enriqueta.
Les tres estan en el mateix procés i quan estàs llegint-lo no saps molt bé a quina de totes s'estan referint. Per tant, és un judici que acaba sol·licitant-li la pena de mort. Afortunadament, es fa un recurs i mentre està fent-se el recurs ella està en presó. Passa 3 anys en presó fins que decidissin absoldre-la. Imagineu-se quina justícia n'hi ha que en un judici te condenen a mort i en un altre el donen l'absolució. Esa era la justícia de Franco. Bé, ella es va passar 33 mesos en les presons de Santa Clara i en la presó Model. En la presó de Santa Clara va muntar una escola en companyia d'altres companyes, mestres que n'hi havia allí, fins i tot la inspectora Angelita Sempere, va muntar una escola per alfabetitzar i per ampliar la cultura d'aquelles dones que estaven en companyia seva. Imagineu-se que la gran majoria eren dones que no sabien llegir i escriure i que estaven condenades, a banda de per delictes polítics, per delictes de furtar, prostitució, etc. És a dir, que elles eren mestres fins i tot quan les privaven de llibertat. Ix de la presó i comença a treballar gràcies a un familiar en l'Ajuntament de València, en la sessió dels padrons. Però en l'any 47 n'hi ha un referèndum en el qual s'ha de votar que Espanya se convertirà en un regne i per tant que estaven d'acord. Empar Navarro vota que no i quan és en el referèndum que on ella havia votat, tot el món havia votat que sí, ella protesta dient que ahir havia hagut un pucherazo. Bé, aquesta protesta li costa una denúncia del governador civil, una multa de 1.000 pessetes i el perdre el que seria la seva subsistència, que seria el seu lloc de treball en l'Ajuntament de València. Torna a presó per culpa d'aquesta denúncia i una vegada en llibertat se'n va a treballar com a administrativa a Noel. I crec que és important remarcar que a ella, al mateix temps que estava en presó, se li va obrir un expedient de depuració, exactament igual que a tots els mestres i les mestres de tot l'Estat. És a dir, en la justícia de Franco tot el món era culpable mentre no demostrava la innocència i per tant se li va obrir expedient de depuració, van ser depurats i depurades absolutament tots els mestres i les mestres de l'Estat espanyol. Fins i tot els d'extrema dreta van tenir que demostrar que eren fidels al moviment nacional. Com pugueu pensar, Empar Navarro va ser separada del seu lloc de treball i, per tant, va tindre que estar subsistint en aquest llarg exili interior. Hem de pensar que és difícil l'exili exterior, te'n vas i ho deixes tot, però també és molt difícil quedar-se així i estar convivint amb gent que permanentment està recordant-te que en un moment determinat havies pogut treballar per una escola valenciana, una escola activa, i ara tenies que estar subsistint fent tasques d'administrativa en unes oficines. Afortunadament, acaba el franquisme i Empar Navarro és readmesa una miqueta abans, a punt de complir els 70 anys, i torna a treballar com a mestra en Albalà dels Sorells i acaba la seva carrera en Murla, en la seva estimada Murla. En l'any 1981, Empar Navarro torna a l'Ajuntament de València a una mesa redonda per a tal de commemorar l'aniversari de la consecució del vot per les dones espanyoles. Ella recorda com va lluitar per aconseguir-lo i com, malgrat tot, ara podia tornar a reivindicar-lo i, diríem, la satisfacció d'haver aconseguit altra vegada que les dones pogueren votar. Empar Navarro va morir en l'any 1986, però ens va deixar tota una estela de maneres de treballar. La seva passió per l'escola, la seva vitalitat, el seu compromís pel valencià ha fet que molts mestres i moltes mestres seguiren les seues pejades. La nostra exposició acaba en un homenatge a totes aquelles mestres que van ser renovadores dins de l'escola, que van tindre un compromís pedagògic, un compromís social i que gràcies a elles estem ara i ací en l'obligació de continuar les seues pejades, de continuar treballant per una escola valenciana, democràtica, pública i a poder ser com la que va fer Empar Navarro, laica i igualitària.
Gràcies a tots els mestres, a totes les mestres que han sigut llavors de futur i que han fet possible l'Escola Valenciana. Gràcies.